Molt benvinguts i molt benvingudes al concurs lingüístic de Canal Terrassa, de Televisió Sant Cugat i de Cugat.cat. Ja sabeu, el Pica Lletres. I aquí estem acompanyats, com sempre, amb alumnes de tercer d'ESO i avui ens venen des de Sant Esteve Sesrovires i des de Sabadell. Us els presento. Mireu, per un costat tenim l'Institut Montserrat Colomer en el seu grup A. Això vol dir que després tindrem un altre grup, el grup B. I tenim el Pol, la Mar i l'Adrià, que els representen. Un aplaudiment per ells, sisplau. I a l'altra banda tenim l'Escola Jaume Viladoms, ens ve de Sabadell, i representats en aquest cas per la Carina, la Berta i la Laia. També un aplaudiment. Ja sabeu, estem al Pica Lletres, és concurs lingüístic, el que volem és picar lletres, lletrejar correctament, 5 nivells, el nivell 1 més fàcil, el nivell 5 més dificultat, i entremig alguna que una altra prova que ja anirem desbrossant. Abans de començar, però, si us sembla, us dono la vostra vida, que com que estem al Vallès, doncs l'estic és un objecte que ens representa, és un esport, l'hoquei, que ja sabeu que aquí al Vallès és molt contundent, per tu, per la Carina, per la Berta, per la Laia. Això us dona una vida, els dona la possibilitat d'equivocar-se una vegada i no passa res. I ara sí, ho tenim tot a punt per començar amb el nivell 1. Doncs ja sabeu, el nivell 1 són 10 punts per paraula ben lletrejada, màxim 5 lletres, verbs amb infinitiu i no hi ha homòfons. Comencem per l'Institut Montserrat Colomer, comencem pel Pol, i la teva primera paraula del primer nivell serà hàbil. Hàbil. H, A amb accent obert, B alta, I, L. És correcte, molt bé, Pol. Ens n'anem a la Carina. Carina, la teva primera paraula és onada. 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 O-N-A-D-A. És correcte, Carina, molt bé. Anem cap a aquesta banda. Primera paraula per tu, Mar, és la paraula allau. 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 A-L-L-A-U. És correcte, molt bé, Mar. Vinga, Berta, preparada, que t'arriba la paraula. En el teu cas serà magma. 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 M-A-G-M-A. És correcte, també. I ara tenim l'Adrià. No t'has de mocar, eh? M'has dit que estaves molt angustipat i m'has dit que em podré mocar. Home, si t'has de mocar, et moques, no passa res. Escolta, Adrià, primera paraula per tu, abat. Abat. A-B-A-T. És correcte, Adrià, molt bé. I la Laia ens acabarà el primer nivell. Laia, la teva paraula és ronyó. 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 R-O-N-Y-O amb accent tancat. Incorrecte, has dit I-griega. Aquesta lletra en català es diu I-grega. No passa res. Passa res entre Y i griega, doncs es confós una mica això. M'hauràs de donar, això sí, la teva vida, l'estic, no passa res, perquè pots continuar tranquil·lament a la teva posició, i això vol dir jugant. Jugant és el que estem fent. Hem acabat el primer nivell, ja veieu, tres en una banda, tres en una altra, i nosaltres, de seguida, al segon nivell. Doncs el segon nivell ja sabeu que són 20 punts per paraula ben lletrejada, màxim de 8 lletres, vers amb infinitiu i no hi ha homòfons. Pol, preparat? Vinga per tu, vinga. La primera paraula del segon nivell és etílic. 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 E, amb accent obert. Incorrecte, aquesta vocal no és la que porta accent. La que porta accent és la següent, una I. Etílic, és plana, acabat amb C. Tens l'aplaudiment, em dones la teva vida. Continues jugant, no passa res. I ens anem cap a l'altra banda. Carina, la paraula per tu serà sobretot. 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 S-O-B-R-E-T-O-T. Correcte, Carina, molt bé. Paraula del segon nivell per la Mar. Mar, la teva paraula, humana. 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 H-U-M-A-N-A. Molt bé. I ara és el torn de la Berta. Berta, la teva paraula serà oposició. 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 O-P-O-S-I-C-I-O amb accent tancat. És correcte, molt bé, Berta.
Adrià, ja em tens aquí un altre cop. Paraula que et llenço, aviam com l'agafes. Imposar. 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 I-M-P-U-S. Incorrecte, aquesta vocal és una O, no pas una U. No passa res, ens ha escapat aquesta U. Em quedo, Adrià, amb la teva vida, continua jugant. I ens anem a la Laia. Compte, Laia, que ja no tens cap vida, per tant, has d'assegurar molt bé la jugada. La teva paraula serà en aquest segon nivell, Laia, esquimal. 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 E-S-Q-U-I-M-A-L. És correcte. Doncs déu-n'hi-do el nivell que tenim avui a les dues bandes, perquè tres concursants per aquí, tres per allà, i nosaltres que correm, cap a on? Cap a l'embarbussament. Ja sabeu que la prova de l'embarbussament funciona de la següent manera. Aquí tenim dos targetons, en el qual ara farem arribar un i l'altre, primer aquest equip i després l'altre equip, i el primer que hauran de decidir ells és qui dels tres és l'encarregat de llegir aquest embarbussament. Us el mireu tranquil·lament, no passa res, i després la intenció és fer-ho a poc, podeu anar al ritme que vulgueu, però sense equivocar-se. Sí? Doncs comencem primer per aquest equip, i aquí teniu el vostre targetó. Us el mireu, us ho podeu parlar entre vosaltres. Mentrestant, a casa, recordar-vos que teniu l'aplicació del Picalletres i que us la podeu baixar en el vostre mòbil o a la vostra tauleta. I ho podeu fer de manera gratuïta. I així, a part de conrear i treballar la nostra llengua, el català, doncs passareu una molt bona estona. Sí? Anem a veure si tenen això solucionat. Ara fa un any que em vaig fer un bony com un codony amb la clau del pany d'un alemany. Molt bé, és correcte. Fantàstic, recordem que, com que la Mar ho ha llegit una sola vegada, però ho ha fet molt bé, doncs acumuleu 25 punts al vostre marcador. Anem cap a aquesta banda i aquí el mateix procediment. Aquí teniu l'embarbussament. El primer que heu de fer és decidir qui de les tres farà la lectura i a partir d'aquí ja veurem. Vosaltres a casa també esteu a l'expectativa perquè no el podeu veure, elles estan decidint i ara tot de seguida ja veureu com ho llegim. Ho tenim clar, això, Carina? Sí. Ho faràs tu? Sí. Doncs vinga, quan vulguis. Quina fumassa de fum que fa aquest foc fogós que no para de fumejar? És correcte! Molt bé. Molt bé, Fantàstic, Doncs 25 punts també que venen aquí a l'escola Jaume Viladoms i nosaltres, que ja deixem l'embarbussament, i ens n'anem de seguida al tercer nivell. Vinga, som-hi. Positivo. Ara fa 20 anys vàrem néixer com una empresa de serveis educatius, esportius, culturals i de lleure. Volíem que ajuntaments i escoles, a més d'altres col·lectius i particulars, tinguessin un referent a l'hora de muntar les seves estructures i les seves activitats. 20 anys més tard, més de 800 persones han treballat i han fet possible els nostres somnis i, a més, també els vostres. I tot això en contacte amb la natura. I recordeu, a Organitza treballem amb i per les persones. L'òptica universitària. Vols passar una bona estona amb els teus? Vine a Sport Centerland. Festes d'aniversari i infinitat d'atraccions per gaudir com un nen. Entrada lliure. Vine a Sport Centerland. Més viu que mai. Tercer nivell, ja sabeu, 30 punts per paraula ben lletrejada, màxim de 10 lletres, verbs amb infinitiu i no hi ha homòfons. Comencem, Pol? Estàs preparat? Doncs vinga, la primera paraula per tu serà genollera. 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 G-E-N-Y-E-R-A.
Incorrecte. Després de la N, abans de les dues L's que hi van, hi va una O que t'has menjat. Genoll. Aquesta paraula s'escriu com genoll. Genoll. Eh? No passa res, l'aplaudim, per això. I com que el Pol ja no tenia vida, doncs el convidem a que segui aquí a la cadira i que de moment s'ho miri des d'aquí al darrere. No passa res, sí? Vinga, anem cap a l'altra banda. Carina, paraula per tu. Preparació. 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 P-R-E-P-A-R-A-C-I-O amb accent tancat. És correcte, Carina, molt bé. Vinga, Mar, teva paraula. Aquesta és alienígena. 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 A-L-I-E-N-I amb accent G-E-N-A. Molt bé. Petit dubte en això de l'accent, però... Berta, vinga, som-hi, la teva paraula. Lentilles, lentilles. Lentilles. L-E-N-T-I-L-L-E-S. Molt bé. Vinga, Adrià, bé? Que ara no... Portem bé, eh? Sí, sí, tema engostipat, va bé, eh? Molt bé, fantàstic. Doncs vinga, paraula per tu, que serà la paraula autoritzar. Autoritzar. A-U-T-O-R-I-T-Z-A-R. Molt bé, Adrià. I la Laia, acabaràs amb el tercer nivell amb aquesta paraula. Laia, la teva paraula és imperdible. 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 I-M-P-E-R-D-I-B-L-E. És correcte, Laia, molt bé. Força nivell perquè només el Pol ens ha deixat una estoneta, està aquí descansant, la resta els tenim a tots, i nosaltres ens anem amb una d'aquelles proves que tant ens agraden. Quina? El barbarisme intrus. Ja sabeu, el barbarisme intrus, aquí afegim, introduïm un artilugi, que és aquest que tenim aquí, mecanització tope, que serà la llumeta i el pulsador que tenim al davant. Val? Això vol dir que jo us diré tres paraules, de les quals una d'aquestes paraules se'ns ha colat per aquí al mig, no és admès en la nostra llengua, el català, per tant, és un barbarisme intrus. El primer dels dos grups que sàpiga, després de jo haver anomenat la tercera paraula, ha d'intentar premer el més ràpid possible perquè s'encengui el llum. En cas de que l'encertem, 25 punts. Si no, hi haurà l'efecte rebot. D'acord? Doncs comencem amb la primera tongada de paraules, que són aquestes tres. Solapar, apreciar, encallar. Solapar, apreciar, encallar. Us ho podeu parlar i quan ho sapigueu premeu el botó. Ja el tenim aquí. Doncs qui respon? La Carina? No, la Berta. La Berta, molt bé. Vinga, Berta, agafa la responsabilitat. La C. La C, encallar. Sí. Molt bé. I com ho diries tu en català, això? No sé. No ho saps. En tot cas, et sona que encallar no és correcte, no? Sí. Doncs anem a veure què diu el jurat. Jurat. Diu que és incorrecte. Aquesta paraula no és el barbarisme. Rebot. Tenim rebot. Les paraules que us queden serien solapar o apreciar. Quina de les dues, solapar o apreciar, és un barbarisme? Solapar. Solapar, dieu? Molt bé, molt bé. No, no, està molt bé, Adrià. Ell volia, tenia ganes de premer el botó, no us deixeu-lo. Solapar, dieu? La. Doncs, jurat, és solapar el barbarisme? És solapar. Escoltem la correcció del jurat. En català, de l'acció de posar una cosa damunt d'una altra, en diem superposar o encavallar, però no diem solapar. Molt ben trobat, eh? Doncs 25 punts que teniu en el vostre marcador, vosaltres de moment res, i ara encara tenim una altra oportunitat, tenim els llums apagats, això vol dir que anem a llançar ja les tres paraules següents, que són aquestes. Vendímia, guapo, anorac. Vendímia, guapo, anorac. Vinga, aviam qui és el primer que prem el botó. Tenim, eh? Ja tenim un llum encès. Vendímia, guapo, anorac. Quina seria per vosaltres? Guapo. Guapo.
Guapo com jo, vols dir. Nano. Doncs aviam, jurat, és guapo el barbarisme? Doncs no, no és aquest el barbarisme, és rebot. Rebot? Vinga. Què dieu vosaltres? Teniu l'opció d'anorac o de vendímia? Anorac. Anorac, dieu, vosaltres? I anorac, jurat. Com ho diríeu vosaltres, anoracs? No sé. Chupa de cuero. Joder. Doncs és incorrecte, jurat. Explica'ns per què. En català, és a dir, en aquest cas el barbarisme tampoc era, perquè era l'opció A, vendímia. Sabeu què és la vendímia? Doncs és el temps en què es fa la collita del raïm, però correctament en català en diem verema i no vendímia. No es diu vendímia, sinó que es diu verema. Molt bé, doncs no hem pogut acumular 25 punts en cap cas. En tot cas, punts en tenim, i en tenim força d'acumulats. I el que volem ara, en aquest moment, és saber quants en tenen uns i els altres. Anem a fer el recompte. El grup A de l'Institut Montserrat Colomer de Sant Esteve Sesrovires ha aconseguit sumar fins ara 160 punts. Aplaudim, no? Que són molts punts. I l'escola Jaume Viladoms de Sabadell n'ha aconseguit sumar 195. Doncs tenim la cosa d'allò que se'n diu frec a frec, val? I encara tenim l'oportunitat de sumar-ne molts de punts, i és el que anem a fer. I ho farem, de moment, amb el nivell 4. I al nivell 4 ja sabeu que la cosa es complica, es comença a complicar de debò. Tenim 40 punts per paraula ben lletrejada, màxim 12 lletres, verbs amb infinitius, més formes conjugades, més homòfons, cultismes, dièresis, guionets, una miqueta de tot. I recordeu que en aquest quart nivell ja teniu l'oportunitat de preguntar-me a mi, de demanar-me ajuda, i jo us puc encara ajudar una miqueta més amb una definició de la paraula. D'acord? Doncs vinga, comencem per la Mar. La teva primera paraula, Mar, serà... Retrogradació. Retrogradació. Definició. L'ajuda seria moviment de la línia de costa provocat per l'erosió de les onades. Retrogradació. Retrogradació. R-E-T-R-O-G-R-A-D-A-C-I-O amb accent tancat. Molt bé, Marc. Anem a parlar, Carina. Carina, la teva paraula és menysvalorar. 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 M-E-N-Y-S-V-baixa. Incorrecte, no cal córrer tant. Va no és el nom de cap lletra en català. Hauries d'haver dit V-baixa-A. V-baixa, ho sabia, jurat. Oi que ho sabies? Ho has vist. No passa res, se li ha escapat, se li ha escapat aquest va. T'agafo la vida, sí, tranquil·la, perquè això vol dir que encara pots continuar jugant, i aquesta la deixem aquí. Adrià, vinga, la teva paraula d'aquest quart nivell serà confessable. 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 C-O-N-F-E-S-A-B-L-E. Incorrecte, aquesta paraula s'escriu amb dues S's. Confessar, no confessar. Confessable. Aplaudiment per l'Adrià, que pot seure. Molt bé. Berta, vinga per la teva paraula. Inexhaurible. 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 I-N-A-H. Incorrecte. La vocal que hi ha entre la N i la X és una E. Inexhaurible. Inexhaurible. Marc, continues defensant-ho soleta, el pavelló de la teva escola, però no passa res perquè ho faràs molt bé, ja veuràs. Vinga. Doncs la paraula que et toca defensar ara és confondríem. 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 C-O-N-F-O-N-D-R-I amb accent E-M. Molt bé, Marc. Vinga, Laia, la teva paraula del quart nivell, d'aquest penúltim nivell, serà simplicitat. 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 S-I-M-P-L-I-C-I-T-A-T. Molt bé.
amb quina simplicitat la Laia ha lletrejat aquesta paraula i nosaltres amb la mateixa simplicitat avancem cap a la següent prova, que és la definició amagada. Ja sabeu que aquesta prova, la definició amagada, jo diré una paraula, una per vosaltres i una per vosaltres, i us diré tres definicions, de les quals només una és la correcta. Sí? Vosaltres estareu atentes ara, tot i que la paraula va cap a aquell equip, perquè teniu l'efecte rebot. D'acord? Doncs, Marc, la paraula és grisú. Grisú. I un grisú pot ser un tipus de gas inflamable, o també pot ser una tonalitat de gris, o també pot ser un mineral molt dur. Pot ser tipus de gas inflamable, tonalitat de gris o un mineral molt dur. Grisú és la paraula. Vinga, tu pots parlar amb tu mateixa, eh? Un tipus de gas, una tonalitat de gris o un mineral molt dur. Com ho veus, això? Què és un grisú? La tercera. Eh? La tercera opció. La tercera per tu és un mineral molt dur, no? Sí. Doncs caldrà veure què ens diu el jurat. No, aquesta resposta no és correcta. Rebot. Us quedaria el tipus de gas inflamable o la tonalitat de gris? Què en dieu, vosaltres? Digues, Berta. La A. La A, que vol dir tipus de gas inflamable, eh? Jurat, és un gas, això? És un gas. Doncs sí, sí, 25 punts que venen amb aquest gas, val? I van de cara cap al marcador, i ara el que es queda és la paraula que els hi tocaria amb elles, però compte, Mar, perquè si s'equivoquen, doncs tu tens també l'efecte rebot, sí? Doncs la paraula serà aquesta. Atenció. Jutipiris. Jutipiris. I un jutipiris pot ser una part d'un procés judicial, o pot ser indigestió, sinònim d'indigestió, o pot ser ganyotes. Un jutipiris pot ser una part d'un procés judicial, una indigestió, o ganyotes. Jutipiris, jutipiris... Vinga, us ho esteu parlant? Vosaltres a casa també suposo que allà al sofà, entre tots els que hi sou, també us ho esteu parlant. Eh? Jutipiris, que dius, és la primera vegada que sento aquesta paraula. Eh? Laia, Carina, Berta, necessito la paraula ja. Què dieu vosaltres? La B. La B, segons vosaltres, és una indigestió, no? Indigestió. Indigesta'm, jurat, indigesta'm. Incorrecte. Aquesta paraula no és la definició amagada. Aquesta opció no és la definició amagada de la paraula. Mar, vinga, et queda l'opció de ganyotes o et queda l'opció de part d'un procés judicial? La C. Tu dius que són ganyotes. Ganyotes. La mare ens diu ganyotes. Volem saber, jurat, si això és cert o no. Bé. Ja veieu que aquí en aquest concurs, en aquest Picalletres, cada dia estem aprenent noves paraules, perquè aquesta del jutipiris no l'havia escoltat pràcticament ningú, el jurat i dues persones més. Val? Doncs molt bé, 25 punts que van cap a vosaltres i ja enfilem la recta final del nostre programa. Amb què? Amb el cinquè nivell. El cinquè nivell, que ja sabeu que és el que dona més punts, però també és el més complicat, el més difícil, perquè són 100 punts per paraula ben lletrejada, a partir de 13 lletres les paraules, verbs amb infinitius, més formes conjugades, més homòfons, manlleus, cultismes... Ara sí que la cosa es complica de veritat, val? Doncs vinga, Mar, hauràs de defensar-ho tot xuleta, eh? No passa res. Vinga, la primera paraula per vosaltres és... anticonstitucionalment. Anticonstitucionalment. A-N-T-I-C-O-N-S-T-I-T-U-C-I-O-N-A-L-M-N. Anaves molt bé, però et faltaven lletrejar tres lletres i s'ha acabat el temps. Eh? En mig segon, se'ns ha anat. Val? Anava fantàsticament bé, però li ha faltat una mica de ritme, eh? Una mica de ritme i una mica de més rapidesa. No passa res. Eh? Ens n'anem cap a la... Sí que passa. Sí que passa, ja m'escapava la vida. Eh? Encara pots continuar jugant. Vinga, Carina. Aquest equip, les tres esteu sense vides, eh? Però esteu aquí aguantant les tres, fantàstic. Vinga, la següent paraula per vosaltres és
Desencondolir-se. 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 D-E-S-E-N-C-O-L-I-D. Incorrecte, t'has menjat unes quantes lletres. Després de la primera O hi va una N, una D i una altra O abans de la L. Desencondolir-se, t'has deixat això, eh? No sé si la Carina té molt clar que havia de seure o és que estava cansada, però en tot cas ja la tenim aquí, eh? Fantàstic. Molt bé, Marc, continues jugant tu, representant el teu equip, el teu institut. Doncs vinga, som-hi. La següent paraula, autoafirmació. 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 A-U-T-O-A-F-I-R-M-A-C-I-O, amb accent tancat. Molt bé. Berta, la paraula del cinquè nivell per tu. Inexterminable. Inexterminable. Vols ajuda? Sí. Te la puc donar. Mira, que no es pot exterminar, és a dir, destruir del tot. Inexterminable. Inexterminable. I-N-E-R-E. Incorrecte. Després d'aquesta E hi va una X. Com de fer una N era una X, eh? Molt bé, la Berta, que també seu. Atenció, perquè estem en paraules complicades, cinquè nivell, i ens anem quedant sense concursants. Seguim amb la Mar. Doncs, Mar, la paraula que has de defensar ara és la següent. Hidromassatge. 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 H-I-D-R-O-M-A-S-S-A-T-G-E. Molt bé. Tira. I la Laia serà la que posarà punt i final en aquest cinquè nivell, i també pràcticament en el programa. La paraula és antifràsticament. Ajuda. Val, l'ajuda que et donaré és amb antífrasi, és a dir, fent servir una paraula o una expressió per dir el contrari del que significa. Antifràsticament. Antifràsticament. A-N-T-I-F-R-A amb accent S... T-I-C-A-M-E-N-T. Veus, Laia? Veus com era fàcil? Veieu com era fàcil? Eh? Al principi les paraules sembla que tinguin un cert rigor, però després es poden treballar tranquil·lament. Molt bé, doncs, escolteu, hem acabat, eh? Vull dir, déu-n'hi-do, perquè encara teníem una concursant aquí i una altra aquí. Les dues que esteu assegudes us convido a la taula, el Pol i l'Adrià també, pugeu aquí dalt a la taula, val? Perquè el que volem fer ara nosaltres és saber quina ha estat la puntuació definitiva de tant l'Institut Montserrat Colomer, que venen de Sant Esteve Sarrovira, recordeu, i de l'Escola Jaume Viladoms de Sabadell. Aviam quina és aquesta puntuació. El grup A de l'Institut Montserrat Colomer de Sant Esteve Sarrovires ha aconseguit sumar al final del programa 465 punts. Molt bé, un aplaudiment. I l'Escola Jaume Viladoms de Sabadell n'ha aconseguit sumar 360. Doncs ja sabem la puntuació del programa d'avui, però ara cal que aquestes dues puntuacions se'n vagin ràpidament cap al nostre pica-rànquing. Aviam què hi diu. Després d'aquest programa, el nostre pica-rànquing queda configurat de la següent manera. En quarta posició, el grup A de l'Institut Can Planes de Barberà del Vallès amb 580 punts. En tercera posició, el grup A de l'Institut Rovira i Forns de Santa Perpètua de Mogoda amb 595 punts. En segona posició, el grup A del Col·legi Sant Gabriel de Ripollet amb 615 punts i en primera posició, el grup B de l'Escola El Cim de Terrassa amb 650 punts. Aplaudim també en aquestes escoles i en aquests instituts. Doncs molt bé, doncs ara ja sabem quines són de moment les quatre primeres posicions. Només ens queda agrair-vos Adrià, Marc, Pol, per aquest costat la Berta, la Carina, la Laia. Agrair també al públic que heu estat aquí, que heu sigut un públic molt, molt fogós, heu animat força bé, també als professors que heu acompanyat els vostres alumnes i a tots els que esteu a casa, que si voleu seguir picant lletres, doncs ja sabeu, ens heu d'anar seguint setmana rere setmana. A on? Doncs al nostre programa, el Picalletres. Adéu, que vagi bé.